Aquest hivern, a l'aeroport d'Eivissa es mantindran 14 connexions, 8 nacionals i 6 internacionals, una xifra que s'acosta a les dades prèvies a la pandèmia. Les destinacions nacionals són Palma, Madrid, Barcelona, València, Sevilla, Màlaga, Alacant i Bilbao. Pel que fa a les internacionals, es podrà viatjar sense escales a Londres, París, Düsseldorf, Zúrich, Amsterdam i Eindhoven. Aquestes previsions es podran veure reduïdes si la demanda no acompanya a l'oferta. Así que esperamos que nuestra temporada próxima de invierno sea muy parecida ya a la del 2019 en valores así macro. Esperamos tener 14 destinos, 8 nacionales y 6 internacionales. Els vols comercials representen el 75% del trànsit aeri de l'aeroport d'Escodolà, mentre que el 25% restant correspon a avions privats, un trànsit que s'ha incrementat aquesta temporada d'estiu. De abril a septiembre. Casi hemos estado rondando los 11.000 movimientos, 11.000 operaciones de este tipo de aviación. Per fer front a aquesta demanda, durant la temporada baixa s'ampliarà la plataforma on estacionen les aeronaus privades que superen els 18 metres d'amplària, que passarà de 8 a 16 estacionaments.